Centre Cultural Obert, un espai cultural obert de les aules, que naix en la vocació de no només ser una oferta cultural més en la ciutat de Castelló, sinó també convertir-se en un espai de referència per a que tots aquells ciutadans de la província de Castelló puguen vindre a la ciutat de Castelló a disfrutar de la cultura.